L'incendi declarat esta vesprada a Montitxelvo, a la Vall d'Albaida, avança descontrolat per la força del vent i ha obligat a desallotjar Terrateig, part de Castellonet de la Conquesta i urbanitzacions d'Ador i de Villalonga, a la Safor. Això de moment. El vent ha impossibilitat durant tot el dia el treball dels mitjans aeris i posa molt difícil aquestes tasques d'extinció. I al País Valencià els bombers tenen ja perimetrat l'incendi de Montitxelvo, que continua actiu. L'incendi de Montitxelvo ha arrasat un dels pulmons verds que creuava l'interior de la Vall d'Albaida fins a la Safor. L'incendi de Montitxelvo ja està perimetrat. Té 38 quilòmetres de perímetre i ha cremat unes 2.600 hectàrees. Les autoritats demanen calma als veïns. Esperen que demà l'oratge canvie. Hola, soc Vicent Tomàs, tinc 64 anys i soc veí de la Vall d'Albaida. Actualment visc en Carrícola i hem vingut avui a veure l'incendi que el mes passat va devastar la banda est de la Vall d'Albaida. Suposem que va ser per un arc elèctric que es va produir des d'aquell poste i que va botar foc al barranc, que estava com tots els barrancs bruts. Es va pegar foc, es va canalitzar per dins del barranc i va arribar al barranc més ample, i el barranc més ample, ajudat pel vent de ponent, va fer una carretera de foc fins a la serra. Es va agarrar a la serra i ja va ser impossible parar-lo, o molt difícil. Imagina que si els barrancs no estigueren tan bruts com estan, el foc s'hauria pogut convertir en simplement un foc agrícola o xicotet, no? Però al tindre els barrancs conforme els tenim, això es converteix en una foguera a la carrera. Allí ho podeu apreciar, que tot el barranc es va encendre i així, si està apagat, és perquè quasi segur que els mitjans d'intervenció ho van parar ahir. Però com feia ponent i el barranc estava guapet, es va cremar i se'n va anar a la serra, com podeu veure allí. En el cas dels incendis de barranc, n'hi ha moltíssima fauna que pot desaparèixer degut al propi incendi i acaba proliferant la fauna més depredadora i que avui en dia té els llauradors acollonits perquè el porc senglar i el conill no deixen pràcticament que es pugui cultivar quasi res perquè fan mal a l'agricultura, s'han convertit quasi en una plaga. En el tema de la canya, que si no m'equivoque en llatí es diu Anunduc durax, resulta que és una planta que és al·lòctona, que no és del nostre territori. Ja fa anys que es va apoderar i molta gent creu que no es pot ni tallar. I estan equivocats, sí que es pot tallar, però quan es fa un ús industrial d'ella n'hi ha que demanar permís al propietari, sigui privat o sigui la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que és la propietària de tots els barrancs que tenim en la Vall d'Albaida. La canya sempre diu molts usos. En la nostra comarca s'ha utilitzat per fer canyís, per fer ombra, canyissos per persianes, canyissos per el cielo raso de les almolaes, i després en aquesta part de la comarca que estem, on el riurau per secar les panses era una activitat econòmica important, es feien els canyissos per deixar el raïm acabar d'escaldar, per deixar-lo al sol i que perdera l'aigua que tenia i poder aconseguir del raïm fer pansa. Tot això ha anat acabant-se i els canyars avui en dia pràcticament no es van servir per a res més que per a incendis i per a refugi de fauna tipus plaga. Molta gent pensa que quan ens crema una serra desapareix, i no és així. La serra roman ahí, segueix ahí. Tenim un bosc de plantes piròfites, que vol dir que ens agrada el foc. Tenim un bosc que totes les plantes que tenim en els nostres boscos mediterranis, una vegada n'hi ha foc, s'escampen i neixen més de les que n'hi havia. Per exemple, el romaní, el timonet, el llentiscle, que totes les aromàtiques que tenim germinen després d'un incendi. Després els pins, quan es cremen, escampen les pinyes en les llavors i també tornen a eixir pins. On hi ha bon pi n'ixen 100. I la feina seria, com a molt, més que reforestar, després traure vegetació, perquè és impossible que en 3 metres quadrats prosperen bé 50 o 60 pins. Aleshores, seria un treball molt bo per a fer en brigades en hivern, l'anar-hi simplement sense ferramenta en uns guants, en els llocs que n'hi ha massa pins que han germinat després d'un incendi, arrencar-los a mà i deixar els 2 o 3 més guapos.
això que fem de reforestar les serres és gastar diners públics i que realment no té massa sentit perquè és molt difícil pillar una planta que ha estat cuidada en un viver en molt de cuidado, aigua quan li fa falta, ombra quan li fa falta, adobs, i agarrar una planteta d'aixes de viver, tirar-la a la serra, fer-li un clot ple de pedres, tapar-la i sense regar-la, esperar que això funcioni, és ben difícil. Normalment no prosperen. La major part de reforestacions, inclús fetes per professionals, acaben fracassant. Ens trobem a Castelló de Rugat, que nosaltres així a la comarca li diem Castelló de les Gerres, degut a una de les activitats que feien antigament en aquests pobles de l'est de la Vall d'Albaida. La major part de pobles de la Vall d'Albaida, en la seva vessant est, es dedicaven a fer teules, rajoles, gerres i altres elements ceràmics. Ens trobem a la porta d'un forn que antigament va ser per a fer gerres de fang, que avui en dia està en desús i s'ha recuperat per l'Ajuntament de Castelló com a monument que recorda l'herència del poble. Antigament s'aprofitaven els recursos naturals de les muntanyes per a poder fer funcionar aquests forns. Igual es gastava el sotabosc per encendre i mantenir el poder calorífic que les copsaes d'espins, els cops d'espins que en Terrateig tenien, per exemple, 4 teulars i 6 famílies vivien només d'eixa faena, descopant espins que els madrerers no volien endur-se i en els cops d'espins s'alimentaven els forns per a poder coure la ceràmica. Bé, ara ens trobem davant d'un altre dels temes ancestrals de la nostra comarca. En el seu dia, això era un forn de calç. I així, durant 3 nits i 3 dies consecutius, a una calentor alta, es coïa la pedra caliza, que és la que tenim per les nostres serres, majoritàriament. El foc no podia parar, havia d'estar 3 dies i 3 nits sencers cremant per aconseguir una temperatura estable. Acabava sent pedra de calç, que servia per emblanquirar les cases, per descontaminar dipòsits d'aigua, etc. Tot anava a base de combustió dels propis materials de la serra. La pedra per fer la calç i la llenya per fer el foc. Igual que tenien forns per a fer calç, també tenien forns d'algeps, on també es produïa aquest producte necessari per a la construcció. A la Vall d'Albaida sempre s'han aprofitat els recursos naturals propis, excepte ara que ja simplement vegem com se cremen les serres i es quedem mirant-les. Ens trobem en un altre vestigi del passat no molt antic. Això és el corral de Diego, allà dalt està el corral de Longines i més escampats pel terme fins a 6 corrals més. Tots ells vivien de ramats d'ovelles i cabres i netejaven el sotabosc de les nostres serres. S'han acabat els ramats i perquè no hi ha lloc per a pasturar, s'han perdut els conreus i tot això fa que això es convertisca en un polvorí i en cas d'un incendi que sigui impossible parar-lo per la quantitat de vegetació que hi ha. I a més es perden recursos, es produeix el despoblament rural tan nomenat avui en dia. Així clavava la gent el ramat per les nits, se'n baixaven al poble a dormir, es deixaven el gos al cuidado dels animalets i el dia següent tornaven, treien el ramat i a pasturar per ell, i a netejar les serres de forma gratuïta. Això avui en dia ja no existeix. I aprofitant que estem així, hem trobat teules que estaran cuites quasi segur en els forns de teula de Terrateig i que formaven part d'aquest corral. Avui en dia està assolat, com vegeu, i només queda que alguna teula sencera. La resta estan totes trencades i les parets caigudes. No seria mala idea que d'alguna forma recuperaran els corrals i es poguera tornar a pasturar per així per evitar que ens passés a la vegada. Més vestigis del passat. Així enfront nostre, darrere nostre mateix, veureu uns abancalaments que antigament es diem els bancals de la fam. Les persones riques i poderoses tenien les terres fèrtils a la Vall d'Albaida i després les persones que anaven a treballar allí no tenien terres pròpies
i tenien que aprofitar la serra, arrapaven la terra, arrapaven les pedres, feien marges de pedra i a la poca terra que treien plantaven conreus de secà, com garrofers, oliveres, ametllers. I tot això també ara s'ha cremat tot, ningú ho aprofita. Les oliveres que n'hi ha ahir s'han cremat completament, arrels i tot, i mai més tornarà a ser un lloc productiu si no es treballa de nou. I no n'hi ha ningú disposat a treballar això. En llocs com este es pot apreciar la dificultat que tenien per poder arrapar la terra i fer els marges de pedra. On després, com ho he dit, plantaven cultius de secà. Jo he vist alguns embancalaments en garrofers productius que això tardaria 20 anys o més en fer collita i ningú collia les garrofes. Imagineu-vos la persona que va fer aquest embancalament, si ara ho veiera, es posaria les mans al cap perquè diria en el que vaig treballar jo allí arrapant la terra i posant les pedres i plantant el garrofer i esperant que fera collita, i ara que fa collita ningú vol les garrofes, no? En fi, vestigis del passat. La veritat és que he vingut a Terrateig, Montitxelvo, i me'n vaig una miqueta decebut perquè no havia estat des de l'incendi i el dany que s'ha fet és molt fort, és molt gran. És una zona de la comarca que no me l'estimava tant com la meua, el que fa estar a prop d'ella, no? I ja començava a estimar-la perquè havia vingut en algunes ocasions i la veritat és que té racons molt bonics. Ara mateix bonics no es podia dir, no? Però tornaran a renaixer i tindrem de nou la serra poblada. En conclusió, si entre tots no portem les coses suficients per evitar aquest tipus d'incendis, mai acabarem en aquest tema. Sempre estarem igual. Rebrotarà, tornarà a créixer tot i quan ja estiga guapo es tornarà a cremar i es quedarem pelats de nou. Per tant, des d'aquest xicotet documental recomane a administracions i particulars el fet de que posem ramats de pastura en les serres sempre i quan siga convenient i que com a consumidors aprofitem aquests ramats per a menjar carn bona i de qualitat.